tal, com esteu? Benvinguts des d'aquí. Reprenem avui dimarts 9N, 9 de novembre, les tertúlies de proximitat d'aquí d'Olot Televisió i ho fem avui en tres representants en diferents càrrecs polítics de la comarca. L'Imma Muñoz, en primer lloc, benvinguda. Uh, Gràcies, bon dia. Josep Guix, com estàs? I en Salvador Ros, bon Hola. dia. Bon dia. Com sempre, comencem fent una ullada als quioscos per veure, abans de saber què hi diuen els nostres col·laboradors, què en diu la premsa del dia. Començant per l'avantguàrdia que titula per l'emergència climàtica, un tema que aquests dies, evidentment, ocupa part de l'actualitat per la celebració de la Cimera de Glasgow, COP26. Destaca l'avantguàrdia que la Unió Europea frenarà les exportacions d'empreses que causin desforestació. Per exemple, la soja, la fruita i la carn de boví tindran més problemes per entrar al mercat europeu. Avui també llegim a la premsa que l'Església francesa vendrà béns per indemnitzar les víctimes d'abusos, una xifra molt elevada que es feia pública segons uns informes fa unes setmanes. Avui a les fotografies de gairebé tots els diaris hi trobareu un home o potser dos en la plana esportiva. Aquesta cara és la de Xavi Hernández que es va presentar ahir com a nou entrenador del Futbol Club Barcelona. Titula La Vanguardia que Xavi avisa que porta les seves normes. En aquesta imatge on apareix amb el president del club ja en la porta. El país eh, destaca que les autonomies reclamen que els fons Covid s'extenguin el 2022, després que hisenda rebutja l'esmena d'Esquerra Republicana per habilitar 13.000 milions d'aquest fons. I també el país posa de relleu el que dèiem, un altre dels homes de les últimes hores, Xavier García Albiol, Badalona destitueix el viol pels papers de Pandora, el viol que perd l'alcaldia a favor de Rubén Guijarro, socialista que agafa el càrrec després que el Viola paregués en els polèmics papers de Pandora i l'ombra de la corrupció es tornés a posar a sobre seu. Al periòdico, també Xavi Hernández, protagonista principal de la portada, a qui només val l'excedència, diu Xavi, i assegura al diari que aterra el Barça com un messies. Després preguntarem als nostres col·laboradors què en pensen. Al periòdico, que també parla avui de la COP26 explicant que la indústria del petroli amenaça en diluir els objectius de Glasgow, en aquest cas perquè ONGs i observadors denuncien que se'ls ha exclòs de les negociacions. Avui també parlarem dels pressupostos de la Generalitat que avui aprova el Consell Executiu. L'Ara en parla en portada, el debat intern decanta la CUP cap a l'esmena a la totalitat, la clau dels pressupostos, una part, almenys la tenen de moment els anticapitalistes i de moment cap de les principals organitzacions del partit es mostra favorable a donar suport als comptes. Xavi també és el protagonista a la imatge de la portada de l'Ara amb aquesta cita d'ahir a la presentació. M'hi deixaré la vida. El punt que també posa Xavi a la portada, que diu torna per posar ordre i també el punt que destaca un tema sobre el pla pilot per agilitzar la reinserció dels presos Règim obert per les condemnes menors, semillibertat directa pels condemnats a penes menors de 5 anys i, com dèiem, també Xavier García Albiol, que també apareix a la portada del Punt, Badalona oficialitza la fi de García Albiol. I com dèiem, avui no podem deixar de, de parlar de futbol amb aquest protagonista de totes les portades que tenim, Xavi Hernández. Avui dirigeix el seu primer entrenament, però hi molts missatges d'esperança. No? Vosaltres sou culers? Tenim taula culer avui? Sí? <laughs> Perfecte. Us pregunto, pressió, possessió i posició, i posar ordre, no? Algunes de les paraules que, que repetia i Xavi, confieu? Començo jo? Va. <laughs> que tal, bon dia. <laughs> Home, el problema de Can Barça és que hi ha molt de lío eh, a dintre, no? Hi ha molts problemes econòmics, hi ha molts problemes socials, hi ha molts problemes de lideratge, hi ha molts problemes en general. I això ha desembocat eh, amb el primer equip, i això ha desembocat amb una, a la crisi del primer equip, i ha desembocat amb els entrenadors. I jo per mi en Valverde era un bon entrenador, m'agradava molt. Després va venir en Setién, que ho va fer el que va poder, després en Koeman, que això ja va ser un barc que va anar a la deriva, i finalment ve en Xavi. Bueno, jo penso que en Xavi pot ser un bon entrenador, és de la casa, coneix la gent... És que un entrenador de futbol, a part de, de, de conèixer el futbol, tècnicament ha de ser un bon tutor, ha de ser un bon professor, ha de ser un bon pedagog. És a dir, ha, de, ha, de, ha de connectar molt bé amb els seus jugadors, que normalment són nanos molt joves. O si sigui, són nanos molt joves, que tenen molt de poder econòmic i també social, i que per tant doncs, han de tenir un, un, un bon, un bon, un bon tutoratge que, que els guiï mm -hmm. bé. No? Hi ha de ser una persona que em, que em que, que connecti, que parli la seva llengua, que, que conegui les seves bromes, etc etc. Això Xavi ho pot fer. El que passa que al futbol, si entra la pilota, bé, però si no entra, eh, si no entra la pilota, podem tenir d'aquí tres, tres mesos una altra crisi. Vull dir que això depèn. Però passa que sí, que les coses en, principis principi estan... Penso que poden estar ben posades. Eh? Sí, esteu d'acord? Ah, sí, sí, estic d'acord amb, amb, el que diu en Josep. Um, de fet, en Xavi genera il·lusió. Gener, genera il·lusió perquè és una, una persona culer de tota la vida la seva família ha sigut culer tota la vida ha estat eh, a la Masia eh, ha estat eh, en, en l'equip líder en el moment de, de, que guanyava trofeus eh, jo crec que és il·lusió no m'agrada que digui que es deixarà la vida més aviat n'ha de donar de vida eh? n'ha de donar de vida al Barça a, a mi em genera una bona expectativa Salvador? Bé, compartiria l'anàlisi, vull dir que jo penso que en aquests moments d'incertesa a Can Barça, doncs ja no sabem si estem davant d'un canvi d'entrenador més del que s'ha produït els últims anys o tots confiem que sigui l'inici d'una gran etapa gloriosa, no? Jo penso que el Barça, el primer equip sobretot masculí, ha, ha acabat i ha tocat fons i a partir d'aquí jo penso que es pot redreçar aquesta situació i anar avançant per tant, penso que aquesta una mica dels titulars d'aquest matí eh? és a dir, ens trobem davant de l'inici d'una gran etapa, o com ha dit en Josep, a vegades si la pilota no entra, ens podem trobar que d'aquí tres mesos, doncs, eh, aquesta gran esperança que és en Xavi, que jo penso que és un perfil que encaixa en aquests moments, que coneix la casa, que coneix alguns dels jugadors, i per tant coneix tot aquesta staff i aquesta mentalitat de guanyadora del Barça, doncs, bueno, eh, esperem que sigui l'inici d'una nova etapa gloriosa del Barça. No? Clar, sense entendre, i massa de futbol, mm. eh? però la situació de la plantilla fa qüestió de setmanes i ara veient l'infermeria tampoc és gaire, gaire optimista. Sorprèn-ne i aquest to de, de presentació tan com ho diria, molt èpica d'en de, Xavi, que avui els mitjans en parlen com un Macías, com un salvador de, bueno, del grup És el que necessita el Barça ara? Suposo que és la porta que li interessa sortir endavant i posar-lo allò... al eh, plató i que tot quedi bé i vinga, no? però bueno, el problema el té dintre i, i aquestes lesions no és pas normal amb un equip tantes lesions. I tenim un problema de predadors físics, o tenim un problema de gespa, o tenim un problema, algun problema tenim, però no pot ser que tants jugadors d'un primer equip eh, tinguin, tinguin, lesions constantment, és a dir, tenim un problema també i si no, si estan lesionats eh, malament la pilota no entrarà, eh, perquè si no hi ha molts jugadors al camp, i a més a més el, el futbol és molt competitiu, abans eren dos equips o tres que anaven a davant i sempre anaven a davant i ara aquest any ens trobem en Real Societat un equip de, pràcticament amb un pressupost molt petit un equip molt, molt humil, doncs que està a primer, vol dir que això, que el, la majoria d'equips són molt competitius, els jugadors són molt bons i per tant són molt ràpids, són molt forts i, i eh, no és com abans, i per tant s'ha de ser s'ha d'estar a la punta de, de per, per poder tirar endavant. Sí, I, i, acabo, eh? els col·lers que són patidors de mena, eh, teniu por que això de Xavi sigui també la caiguda d'un mite com ha passat en certa manera amb Koeman, no? que era una gran figura del barcelonisme i avui per avui doncs, ha causat una gran decepció? Jo espero que no, espero que no, perquè si comencem pensant així, no, no, no malament, no? Sempre hem de mirar la bolla mig plena, no, no mig buida. Jo tinc confiança, sí que estic d'acord amb el que deia, eh? no n'hi no ha prou d'haver estat un bon eh, jugador, sinó que s'ha de ser mm. molt líder eh? i s'ha de saber fer, fer anar l'equip, no? però, ostres, el que et deia al principi ha de generar il·lusió, perquè si el primer dia no és èpic... No, i jo penso que compartim tots que un equip amb una il·lusió pot fer uns grans resultats, un equip amb menys il·lusió i desmotivat i amb problemes físics, els mateixos jugadors poden caure en un pou i, per tant, en Xavi pot aportar aquesta frescura de, de que ens ajudi a sortir del pou, no? O sigui que aquest, com diem, si ara el primer dia ja no estem esperançats, vull dir, el tercer què farem? No? <coughs> Va, doncs ens quedem amb aquesta il·lusió, parlem d'un altre tema d'actualitat. si em permets, deixem acabar una I cosa, tant? que també és massa Barça, Catalunya, no? És a dir, el, el, ser, el Barça tan gran el que fa és eh, desfigurar els equips de l'entorn, no? Fins que a Catalunya només tenim un equip a primera divisió, bueno, dos, en aquest mm -hmm. moments dos, no? <coughs> Però fent fa poc en teníem un, dos equips a primera divisió, quan, per exemple, el País Basc en tenen 4 o cinc, a l'entorn de Madrid en tenen 4 o 5 és a dir, aquí tot és tan Barça, tan Barça, que llavors el, els altres equips queden pràcticament desfigurats i no tenen socis, no tenen pressupostos, etc etc. no? És un problema que tenim, jo penso, també de, de país, això, eh? De, de posar tots els ous en el mateix, eh? El mateix cosi, en el mateix sistema, i quan no funciona, tot, pum, tots, tots patim. Mm -hmm. Un sí. altre dia també parlarem de la situació sí. de l'Olot, si voleu. Jo penso que aquest debat donaria per molt, eh? I <laughs> <laughs> ja estaria totalment sí, d'acord sí, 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 en que sí, sí, sí. aquest país potser necessita menys Barça i més futbol i molts més equips que, que potenciïn doncs, altres valors com els del Barça, però més a proximitat. Mm -hmm i ara si sí, saltem a la política per, per continuar, un altre canvi d'etapa es pot dir molt diferent, ja no esportiu, sinó polític, és el que s'ha viscut en les últimes hores amb el relleu de Xavier García Albiol a l'Ajuntament de Badalona, un relleu que agafa un alcalde socialista, en aquest cas a Rubén Guijarro, que serà el nou alcalde. Tot això, no sé si esteu d'acord que una mica l'aparició del viol eh, els papers de Pandora ha estat l'oportunitat perfecta, la gota que ha fet passar el got i que ha fet tornar-se a unir l'oposició eh, per fer-lo fora. Sí, és evident, el que passa és que ja no havíem d'haver arribat aquí. És a dir, el Biol no havia d'haver estat alcalde de Badalona, en aquest cas. Vull dir que sí que va haver un problema amb un alcalde que era el PSC, mm -hmm. que va dimitir i per tant el partit també el va, el va, el va fer sortir, però llavors el, el natural és que el següent, eh, l'alcalde actual més d'haver entrat uh -huh. ja, no? Però llavors no va haver-hi acord, la CUP es va, es va tancar en banda i no va ser possible i van posar el viol, que això és una equivocació diguem, penso, d'històrica i de, de ciutat total, no? Per tant, bueno, sembla que encarreglem bé les coses. Penso que pot, pot anar bé, molt bé. Uh -huh. Jo penso que el que no té sentit és que des del 2018 hi hagin hagut quatre alcaldies. Això és nefast per una ciutadania. Crec que ha de ser nefast per una ciutadania. Vosaltres que veniu del món municipal, això us ho volia preguntar. És molt atípic, no? Segurament en tants alcaldes en tants anys. És absolutament atípic, anormal i que no hauria de ser perquè com s'avança en una ciutat amb quatre alcaldes diferents, malgrat hagin estat a l'oposició, però per la ciutadania de centres vals continu, no? Bueno, ha estat una emoció um, uh, uh, fugaz, no?, podríem dir, perquè en una setmana s'ha unit l'oposició i l'ha fet fora, amb, amb, em sembla que amb 16, amb 16 vots favorables, 11 en contra, dium-n'hi-do, no? I, I, bueno, serà una ciutat uh, doncs governada per quatre partits diferents i bastant oposats. Mm -hmm. Clar, en aquest sentit d'això que dèiem, eh, és difícil definir un model de ciutat amb tants canvis a... al capdavant, no? Sí, jo penso que... I una ciutat que... tan gran com Badalona, també, mm -hmm. que potser ens queda una mica lluny de la Garrotxa, però que ja pot haver una lectura més a nivell global, no? Sí, jo crec que, mi, amb la complexitat, com en bé s'ha dit, eh, és, és paresa, no? Vull dir, els canvis d'alcaldes aquests últims anys a Badalona doncs, demostren la... aquesta complexitat, eh? Però jo penso que en aquests moments a Badalona aquesta moció de censurar ha fet dos grans blocs, un bloc que és el de la mentida i un bloc que manifesta l'honestedat. No? Són partits que jo penso que demostren el dia a dia la complexitat d'entendre's, però com a mínim una manera d'entendre la política des de l'honestedat. No? I ha sigut una gota que ha fet vessar el got, eh? perquè mm -hmm. Perquè, uns papers d'una societat a fora que marca no el primer cas del PP, vull dir, en Raúl ha intentat fer els darrers anys desmarcar-se del Partit Popular, però un tema aquest, i el que acaba aquest moment tombant, és un cas més de corrupció dins del Partit Popular. No? Eh, per tant, d'aquestes dues maneres d'entendre doncs, de, la política. Però jo penso que també es fa en clau local. Vull dir que, veure, els mm. pressupostos de Badalona són del 2019. Vull dir que, veure, hem passat una pandèmia, hem passat mm. moltes coses. Vull dir que l'Albiol tampoc ha sigut capaç de teixir cap complicitat per cercar eh, tan sols l'extensió d'algun grup per poder renovar els pressupostos. Per tant, venim d'una manera de governar autoritària del senyor Albiol, però també d'una manera de dir que com a ciutat no hi ha maneres de desencallar el dia a dia doncs, amb uns pressupostos que com bé, no són ni aprovats per ell, que venen del 2019 d'un altre alcalde. I després de lectura també a nivell català, crec que són dues les alcaldies que té a hores d'ara el Partit Popular. Mm -hmm. Déu-n'hi-do el cop que representa pel partit de Casado perdre no, l'alcaldia la, mm -hmm. de Badalona. Sí amenaça per tornar-se a presentar, eh? El 23, el Biol, ja, ja ho ha dit, eh? que sí, es tornava a presentar. Sí, ah, exactament, ella i el seu discurs, entre cometes, diríem, de comiat, va dir que les municipals eren, doncs, la propera cita electoral que, que no renunciava a l'alcaldia. No sé si penseu que en aquests casos el més adequat, quan es fa públic una situació d'aquestes característiques, l'ombra de la corrupció, que, diguem, és el, el mateix polític el que ha de fer el pas al costat de dir, mira, doncs apareixo en aquesta llista, he fet les coses, no he fet el que tocava, no mereixo la confiança de, dels ciutadans, què en penseu? Tant de bo. Jo crec que sí. Tant de bo. El que passa el que deies abans, per exemple, hi ha, hi ha experiències eh, d'altres ajuntaments i ciutats que estan manades per equips de coalició i funcionen. I, és que els, la política municipal és molt diferent de la política general, no? i per tant els pobles tothom es coneix, i per tant és fàcil de, de fer equips de, de treball conjunts, i, i la gent treballa pel, pel, pel benefici del municipi, de la ciutat, i jo penso que pot anar bé aquesta coalició d'aquests partits a Badalona i, i que poden tirar la ciutat endavant. El que passa és que, esclar, queden poc temps, no? El, el que, a les, normalment, les, a les polítiques municipals el que cal és fer propostes a llarg termini, perquè les ciutats han d'anar caminant. En dos anys hi ha poca cosa a fer, però en tot cas han de dissenyar una ciutat ja pel futur. Però mm. jo penso que el fonament està ben posat. Mm -hmm. Sí, sí, també penso que, de fet, a la majoria d'ajuntaments no? hi, ha, hi ha coalicions, perquè majories absolutes hi ha pocs llocs, no? Ho <laughs> <laughs> <Us lo> no, tenim <laughs> sort de canviar eh? però és veritat, és veritat, a, a nivell municipal hi ha ja d'aventesa, crec, i, però quatre, eh, potser és massa, eh? Uh -huh. Dos, tres, bueno, el tripartit, bueno, però quatre, i i amb mirades eh polítiques tan diferents, eh, tan diferents no? Uh -huh. Però bueno, s'ha de fer així, perquè si no, eh l'Albiol no hagués fet el pas al costat, que tu deies i, i jo crec que li tocava fer el pas del costat, no que el fessin fora i no l'hagués fet, perquè si hi ha amenaça que el 2023 es tornarà a presentar, està clar que, que no, no l'hagués fet. Però penseu que això seria el desitjable, que no l'hagin hagut de fer fora, sinó que un polític sigui el que fa el pas al costat, en general, quan hi ha que sí. dubtes com, com els que generen els papers de Pandora, que són clars. Sempre no. i quan siguin mostres objectives, no? No sigui sí, subjectius, sí. Aquest país, per desgràcia, els Ho dic el polític, perquè no passa no, gaire sovint, sí, eh, tampoc. Sí, la dimissió del polítics no és el primer veiem a eh, països europeus on que per temes molt menors la gent dimiteix i quan ha fet un error pues, eh, s'esmena i dimiteix i no passa res i, i llavors pots reprendre la carrera política si és el cas, més endavant donant explicacions, però aquí aquest país per desgràcia la, el, fet de dimitir eh, hem tingut molts casos, molts casos que no, no és la pràctica habitual, eh? per tant jo crec que és una de les coses que també hauria de ser. No? I, I parlant una mica del govern, vull veure, jo penso que majories absolutes o governs amb minories, el que hem de crear jo crec que és la cultura o del pacte. Perquè hi ha governs amb majoria que aproven pressupostos, aproven grans eh, projectes de ciutat, majories molt més amplíssimes. Vull dir que el fet de que hi hagi un govern estable, sigui majoria absoluta o un pacte estable de govern, o la recerca de, dels acords, jo penso que ha de ser constant en el dia a dia de la política. I això a vegades ens costa, eh? A tots els que uh -huh. hem estat en primera línia de la política, a vegades la fes molt fàcil és de dir tirar pel dret uh. i no cercar aquest diàleg. Però jo crec que aquest és un dels grans valors de la política que s'hauria de recuperar, la, la capacitat d'entesa entre totes les parts. Després en direu la vostra també pel tema dels pressupostos de la Generalitat, que avui comencen tot el tràmit per, per aprovar-se. Un detall abans d'anar a la pausa, avui és 9-N. Eh, no sé si per vosaltres és un dia d'aquells en què es recorda la data, si penseu que ja ha passat a la història, després de l'1 d'octubre, eh, quins records us venen avui? Ja està superada aquesta pantalla, Josep? Bé, bueno, per mi sí que representa un record, perquè jo penso que hem estat, a partir del nou fa set anys, set anys perduts per, per Catalunya, vull dir que, que a mi em sap greu que el, el president Mas convoqués aquesta consulta, perquè llavors per mi el president Mas era, era un bon estadista i, i una persona amb experiència política i una persona que que podia tirar el país endavant i que podia tirar les coses endavant, el fet de convocar la consulta, això va anar, va, anar, va va marcar un punt mort i a partir d'aquí doncs no hem avançat, hem estat set anys parlant de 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 procés, parlant de, de l'altre referèndum, parlant de de coses internes, però no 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 com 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 a, com a, com a país, no? I després podem analitzar les coses que no que no, en, no, no avancem i podem, avance, podem pensar en coses com, comarcals, inclús, no? Però a mi em sap greu, per això el, penso que el Mas aquí es va equivocar, ell era un bon estadista, un, podia ser un bon president per al país, va tornar a guanyar les eleccions, malgrat no va poder governar, va, va fer el pas al costat perquè no tenia suport de la CUP, que, i a partir d'aquí doncs, hem anat sempre navegant. Mm -hmm. Per tant, no... Jo aquí sí que discrepo. Uh, jo penso, penso que el tret de sortida, de fet, es va donar anys damunt, el 2009, no, no va ser el 2014 amb el 9N, el setembre del 2009 Arenys de Munt eh, va, va treure la consulta per l'autodeterminació mm -hmm. de Catalunya i arrel d'allò doncs, va ser el tret de sortida perquè més de 550, eh, hi haguessin més de 100, 550 consultes arreu de, del país, no? arreu de, de, de Catalunya, va culminar tot amb el, amb el 9N del 2014, però recordem les diades de Catalunya del 2012, del 2013, del 2014, en el que el, el moviment independentista creixia de manera, de manera espectacular, no? I, i bé, la repressió no? de l'Estat, del Tribunal Superior, d'anul·lar el que era un, havia de ser un referèndum, del referèndum van haver de passar la consulta, la consulta també el govern espanyol va, la, la, la va llançar en l'aire, no? no? la va impugnar i finalment el president Mas va ser intel·ligent i sí que allà hi havia una llei que deia que es podien fer consultes amb participació ciutadana, un procés participatiu, i va fer el que era la pregunta, no? vols que Catalunya es vingui un estat? I si és que sí, vols que sigui independent, mm -hmm. doncs en format de procés participatiu. Um, un 80 i pico per cent de, de, de gent que va votar, que van ser dos milions, gairebé 400.000 persones, va van dir que sí. Jo no. Sí, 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 evidentment. Sí, vaig anar-hi. Tot i que aquell dia tenia el DNI caducat i no vaig poder votar i vaig anar-hi a cap d'uns dies a, la, a la Generalitat, a l'edifici de la Generalitat de Girona, però aquell dia ho vaig viure intensament i, a més a més, jo aquells moments tenia responsabilitats de governar, era alcalde de Corqueres i, per tant, em va fer una especial il·lusió poder col·laborar amb l'organització de la consulta I penso que és una consulta Vull dir eh, és un pas més des de la reivindicació d'un cansament de la ciutadania de Catalunya eh, amb un mal tractament eh, crònic cap a uns interessos que creiem legítims era una consulta que va esdevenir dissemboríem un procés però va ser una consulta i veiem que malgrat, eh, una cosa tan legítima com consultar els nostres conciutadans, doncs ha cabegat amb unes conseqüències eh, per gent que en aquest moment va liderar aquest procés, doncs lamentables, no? de dir, ostres, embargaments de béns, unes sentències que dius, ostres, no sé si estem a Europa o a vegades dubtem de si som a Àfrica, no? vull dir, tal com es tracta el govern espanyol. Per tant, jo penso que en aquest moment va ser un punt d'inflexió, diguéssim, ja veníem de, des del 2009-2010, de, les, de les començar les concentracions i de la sentència de l'Estatut, i en aquesta consulta va significar, jo almenys vaig veure que molta gent que no s'havia significat mai políticament per res eh, a nivell nacional, eh, eh, que venien a, a votar eh, amb una il·lusió que dius, ostres, això vol dir que aquí hi ha un canvi de mentalitat per molta gent, que dius que no s'havia significat i que aquell moment va fer un gest d'anar a votar. Per tant, jo penso que és d'aquest llarg camí que ens ha de portar a decidir un dia eh, definitivament els catalans quin és l'encaix que volem en l'estat espanyol, que jo penso que és mm. completament legítim, i que és un pas més. I, per tant, aquí no discrepo totalment de, de que sigui un procés perdut. Jo penso que és un camí que ens ha de portar irreversiblement exercir sí, el dret a l'autodeterminació que hi tenim, crec, tot el dret com a poble. Mm. Mm. I, I jo penso això, no?, que la repressió a vegades genera l'efecte aquest, no?, contrari de, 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 de generar més il·lusió per la independència també és veritat, no? El president Mas, eh, la Irene Rigau eh, i no sé qui Joan més va Ortega. ser... Joan Ortega. I Joan mm. Ortega, efectivament. Eh, aquí ja van començar a estar acusats de malversació, prevericació, eh, eh, bueno, ja començàvem a escoltar tota aquesta repressió que hi havia i aquí va generar un impuls per part de, de molta ciutadania que en, que en cap moment havia pensat en, en termes d'independència però la repressió moltes vegades genera això. Sí, totalment d'acord, eh? Vull dir, bueno, totalment d'acord, no. Però en el cas hi ha alguns, alguns matisos que podria estar d'acord. El que passa que quan un, quan un polític eh, pren una decisió, té una responsabilitat política al darrere, no? Té, té, un país no? que, que, i per tant ha de, ha de saber on te, on te, pot arribar i què pot fer. No? Aquí tenim un partit que era el partit que governava Madrid, que era el Partit Popular, que sí que, que estava pressionant contra Catalunya, però això ara no està passant, per exemple, no? Vull dir, hi ha hagut un canvi de, de govern i això les coses estan canviant, per tant, en tot cas eh, el que hem de, fer, que hem de veure és això, és a dir, hi havia un partit que era el Partit Popular que, que no ens estimava i per tant això generava aquí un, un efecte contrari, no? acció, res no? i per tant la gent va anar a votar, etc etcètera, etcètera. Eh, alguna gent, no? no tothom, evidentment, però, però bueno, en tot cas eh, això era, era aquesta la, la realitat. No? Eh, jo penso que hem estat això, que com deia abans, set anys que, que no, no, fem polítiques, eh, no fem polítiques importants en aquest país, no tirem el país endavant i el país el tenim estancat, i si vols a posar exemples, eh, després en els pressupostos, ara mateix, si vols mm uh -huh. posar exemples com comarcals d'aquesta comarca mateix, que estem totalment estancats des de fa set anys o des de fa deu anys, no? la variant d'Olot, les preses, encara estem fent dibuixos, no hem avançat i, i i aquest és un problema que tenim realment la ciutadania d'aquí. Eh, la, la carretera de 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 Besalú, de Besalú a, a Banyoles, eh, s'ha fet un nyar. I, I penseu que una de les causes de, de bueno, un del fred d'aquests projectes és precisament el procés que entre cometes, bueno, es va començar. Bueno, perquè uena? perquè el, el que es fa és, és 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 pensar molt en el procés i pensar poc en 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 les coses del país que avancin i el país està, està estancat, com deia. A Olot mateix fa un, necessitem un cap nou, eh? tenim els terrenys, l'Ajuntament els ha cedit, però estem fent el projecte, no sé què, i per tant ja veurem si, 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 si aquest cap arribarà a bon, a bon, a bon terme. Mentrestant hi ha gent que fa cues de 8 hores a urgències a l'Hospital d'Olot. Eh? Això és el dia a dia de, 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 la ciutadania, aquest és el dia a dia, eh? o 6 hores o 5 hores. No? I per tant el que s'ha de fer és treballar en polítiques concretes pel país i tirar el país endavant. I, I penso que, que això ha estat un retrocés que no, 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 no ha avançat. I, i, el, i, jo, tal com et deia, per, per mi el president Mas era un i podia ser un bon president, però no va poder continuar per problemes després de, de, de falta de suport en el seu propi partit i, no, i, no, i en, i els partits de, que defensaven la seva idea. Perdó, eh? Però és que quan el partit que governa l'Estat només executa un 30% del pressupost a Catalunya, també ha de pensar en el procés, no? Perquè Correcte. també eh, no executar les partides que es pressuposten per Catalunya, que és un càstig aquest procés o és que jo penso que en aquí eh, que hi ha mancances i que hem de fer, que el govern de la Generalitat ha de fer i que estan encallades, totalment d'acord en què hem de desencallar-ho, però dues coses, primer el govern de l'Estat jo penso que ha desistit ja ha de ser part de l'Estat de Catalunya, maltractant-nos sistemàticament amb una manca d'inversions i sobretot amb una no execució de lo poc que, que pressuposta. Eh? I l'altre, que és, penso que és un dels debats que en aquest país tenim sempre, de l'infrafinançament que pateix Catalunya, d'un dèficit fiscal crònic, que això merma el govern de la Generalitat, però les empreses i els ciutadans. Per tant, a veure, jo estic d'acord en que a la Generalitat hi ha mancances i que s'han d'intentar suplir, intentar arribar a un acord per, per executar se però, esclar, tampoc no ens fem trampes al solitari, quan hi ha uns dèficits crònics que, que patim i que sabem tots que el govern de la Generalitat no pot remeiar. Mm. Imma, sobre els temes mm. d'Olot, que han sortit. Uh, sí, uh, hi ha un cap pendent de fer, uh, està en mans de... Bé, bueno, em sembla que hi ha els, els projectes ja presentats, mm -hmm. està en, en procés de, de licitació i esperem que l'any que ve comen, comencem a veure uh, les obres. És veritat, hi ha hores de cua uh, uh, a urgències, és veritat, segurament algun cap hauria d'estar obert al cap de setmana, perquè el que se'n diuen banalitats, eh, allò que és poc urgent, eh, tot eh, es deriva a l'hospital. És l'únic servei obert de la comarca, excepte Besalú, em sembla que el cap de Besalú és obert, eh, però la resta és tancat i per tant tot, tot eh, acaba anant a urgències i quan a urgències hi ha una eh, urgència prioritària, eh, es va cap a l'urgència prioritària i els que són menys prioritaris, són els que s'esperen. Eh? I el que espera es desespera, és veritat. Jo que soc infermera i he estat molts anys a urgències, uh -huh. sé que el que espera es desespera perquè per, per ell o ella el no seu és important. No? La, variant, la variant, estem esperant l'informe de l'impacte i, i a la que hi hagi aquest, aquest eh, anhelat informe, doncs començarà eh, a redactar-se el projecte constructiu que tant de bo sigui aviat, a tots ens convé, la Marian. Una última pregunta. Refereix que deia ell, eh? un moment, sí. me deixes. Clar que sí, però el govern d'aquí és el que ha d'anar a Madrid a pressionar. Ha d'anar. Mira els bascos com ho fan. I el peix el cobert, eh? Van, van fent, van fent, i, i, i callen, i van, i, i van tenint inversions, i van, i van executant, i van tirant endavant. I, ten, i sí que és veritat que tenen un, un pacte fiscal, i ells cobren isenda. Però recorda que aquí això Pujol no va voler-ho fer, eh?, no va voler el pacte fiscal, no volia cobrar impostos en Pujol, eh? Això, doncs, si mires la història de la Generalitat, la història de Catalunya, ho veuràs, eh? És a dir, en un moment determinat, com tampoc volia que els Mossos d'Esquadra fessin de policia de, de trànsit, perquè no volia que posessin multes als ciutadans de Catalunya. Eh? Millor que ho fes la Guàrdia Civil. Per tant, després hem tingut la, la, la policia de trànsit, hem tingut els Mossos, però en un primer moment no va voler el pacte fiscal, no volia que, que la Generalitat cobrés els impostos dels catalans, que fes de dolent. Eh? Per tant, aviam, aquí, jo penso que el governant, per això et deia, a mi en Mas ja m'agradava, era un bon estadista, el després es va decantar. Eh? Alguns diuen, es va tirar, es va, va, es va, anar cap al bosc, va cap al monte, no? Però, però, però sí que és veritat que, que era un bon estadista, i més un, una, una persona que tenia experiència política. Puigdemont no tenia experiència política. Eh? En Mas tenia experiència política, havia estat en diferents governs de la Generalitat i havia estat eh, doncs, tirant endavant el carro. Però va haver de passar al costat perquè en aquell moment la CUP no el va apujar sí. com a president i va haver de, de Deixar-li malalt que li guanyat. L Última no, Salvador no. i no. anem sí, a la pau, sí, eh? Sí, no. <laughs> no, des d'en Pujol ha pogut molt, eh? Tot el que voldríem <laughs> que hagués Exactement. pogut, perquè ara estem en pressa que era, i per tant no... Però diguéssim, a veure, eh, ho has dit tu, Mas va ser potser un estadista, eh? No però Mas va demagar el pacte fiscal. Sí? Sí? Per tant, diguéssim, a veure, des de que en Pujol, en un moment, encertadament o equivocadament, no demanés, però sí que des de llavors hi una persona que has... No pensat tu, com una bona estadista, va anar a Madrid a demanar el pacte fiscal. Si en aquell moment hagués donat el pacte fiscal... Però qui potser... governava? qui governava? Mm. Ah. Bueno, què vol dir? Qui governava? Era Madrid, era el govern de Madrid, i per tant es podia haver recuperat... A veure, aquest país l'ha governat dos grans partits, el Partit Popular i el Partit PSOE. Vull dir, és que a veure, Mm, tirar-vos a les culpes d'uns amb els altres... Eh. Home, és que hi ha una diferència important, important, eh? I a cap, eh, hem començat parlant del 9-N, eh, set anys després del 9-N del 2014, d'aquesta primera consulta popular sobre el futur polític de Catalunya. Ara una part del govern català està asseguda a una taula de diàleg i demana eh, precisament referèndum i autodeterminació. Sí o no, eh, hi haurà una altra votació sobre el, la independència de Catalunya? Ara fas la pausa o ja... No, pregunta i pausa, va. Home, segurament, això ja... ja, ja sí? No Uns, ja us... la resposta diries que sí? El que passa aquí hi ha una, una, consulta eh, referent a veure si es l'Estatut de, de, Catalunya, si modifiquem l'Estatut i a veure quin, quines, amb, amb quines característiques modifiquem l'Estatut. Això no seria un referèndum per la independència? No, no. Per tant, la resposta seria no. No. Ima? Jo vaig estar aquí, em sembla a la tertúlia del dia 1 d'octubre i, i ja vaig dir que Junts des de la posició de Junts era no a un nou referèndum perquè deslegitimitzàvem el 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 referèndum que ja es va fer el 1 d'octubre i amb uns vots que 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 eren legítims. No? Uh, jo crec que hi ha d'haver hi un nou referèndum i aquest conflicte Catalunya-Espanya només es dirimirà i s'acabarà d'una vegada per totes, uh, exercint el dret a l'autodeterminació del poble català. Mm. Ara sí, fem una pausa i tornem de seguida des d'aquí. Avui amb l'Imma Muñoz, en Josep Guix i en Salvador Sultana. Fem tertúlia Política des d'aquí al programa de tertúlies de proximitat de la televisió. Avui amb l'Imma Muñoz, en Josep Guix i en Salva de Ros, que ens acompanyen a la tertúlia. Ara va de pressupostos, hem parlat molt de les diferències entre els diferents partits a nivell català i espanyol, però ara posem el focus en els comptes que avui aprova el Consell Executiu i que aquest cap de setmana la CUP decidirà la militància, de fet, si ja els hi dona suport. A la seva banda el PSC s'ha ofert a donar els seus vots a canvi de res i ara estem una mica a l'inici de veure si aquests comptes podran prosperar o no. Què en penseu? Prioritat mantenir en aquest cas eh, el bloc independentista com preferirien eh, les forces que estan al govern o que hi hagi pressupostos com defensen els socialistes? Per al·lusions? <laughs> sí, no, en tot cas has dit a canvi de res. Home, no, a canvi de res no. A canvi de que el país funcioni. És a dir, nosaltres donarem el vot... Sense cap condició concreta. Clar, evidentment però sí que volem donar el suport als pressupostos perquè hi ha uns pressupostos que puguin tirar endavant i que puguin tirar endavant aquestes polítiques del país que necessitem. El necessita la variant. És a dir, el primer problema que tenim. Necessitem el CAP, com dèiem. Necessitem que no hi hagi, no hagi cues urgències. Necessitem que, que els estudiants puguin estudiar el que realment desitgen, no? I que, que, que per exemple, es fomenti o es promocioni l'FP, que ara tothom està sortint a tots els mitjans, això, no? Uh -huh. uh, necessitem moltes coses, per tant, doncs, escolta, a canvi de res, no, a canvi d'aquí el país, d'aquí Catalunya, tiri endavant, que és el que volem, el PSC, doncs, posa les, posa les cartes sobre la taula. Uh -huh. uh, bueno, des de Junts uh, uh, hem de ser fidels al, al, que va passar el 14 de febrer, de, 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 de el vot independentista, i l'únic escenari per Junts és, doncs, que uh, la CUP um, o voti a favor o tan sols s'abstingui, que també estaria bé, eh? em uh -huh. trobo bé eh, que els socialistes vulguin prosperar, prosperar i, i bueno, amb una abstenció també, també prosperaran els, els, els eh, pressupostos. Eh? Són necessaris, eh? són necessaris i, i a més a més són uns pressupostos eh, ambiciosos, són uns pressupostos que incrementen considerablement, uh -huh. substancialment, i que, bueno, però l'únic escenari és que la CUP, amb aquesta assemblea que fan el cap de setmana amb els seus militants, doncs, eh, decideixin. Eh, donar sopat. Un escenari difícil ara, per ara. ara sí. per ara, Salvador. Sí, però jo crec que és l'escenari que hem de defensar. Vull dir, eh, venim del 14 de febrer d'un acord de legislatura d'investidura i que, per tant, eh, no s'entendria que no intentéssim arribar fins a l'últim minut defensant aquesta majoria per aprovar els pressupostos. Estic totalment d'acord, eh, uns pressupostos totalment necessaris, perquè si no s'aproven els pressupostos, eh, moltes de les coses que estem reivindicant no podran ser. I si tenim pocs diners i encara no els executem i els guardem en un calaix, quin flac favor fem als ciutadans. Per tant, jo penso que és imprescindible que es puguin tirar endavant els pressupostos i més en una etapa complicadíssima que venim d'una pandèmia en què ha repercutit a molta gent eh, individualment, empreses, sector productiu, sector econòmic, per tant, que és imprescindible poder encarar-ho amb uns pressupostos encarats d'aquesta aquesta nova etapa. Gràcies. I com diu Lima, jo penso que hem d'intentar fins al darrer segon la majoria d'investidura doncs, que sigui qui els aprovi. Segurament seria difícil de justificar fins i tot per la ciutadania que no es puguin aprovar aquests pressupostos no? en, el, en el context, com dèiem ara, de pandèmia o de postpandèmia, fins i tot que que travessa el país, però també és veritat que hi ha grans desacords, no? segurament la CUP parla de l'aeroport, sobretot dels Jocs Olímpics d'hivern, però també que no n'hi ha prou en altres qüestions. No? El PSC, per exemple, li retreu que deixi aquesta decisió tan important a la militància. Clar. Ah, ja fa temps que que, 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 parlàvem abans, no? fa set anys que estem pendents de, de vegades d'aquest vot de la CUP, eh? fins que el president Puigdemont puja mm. Uh, puja el govern, a governar Catalunya gràcies a aquest vot de la CUP diguéssim, el president Mas fa un pas al costat per tant ja fa temps que estem en aquest procés d'aquí a la CUP, doncs va, va imposant els seus criteris i va imposant allò el, el, seu vot per, per, per determinades coses, o a vegades, o a vegades no, no, no posa res, com ara que estem parats. No? Però jo penso que sí que els partits majoritaris haurien de fer un esforç i intentar buscar vies de comunicació, en aquest cas el PSC, que és el primer partit del, del, del Parlament, que va guanyar les eleccions i intentar, intentar tirar polítiques ja que beneficiïn el país i que tinguin el país endavant. I per tant, en aquest cas, nosaltres posem les coses sobre la taula i diem, escolta, sense, com deia vostè, a canvi de res, a canvi de res no, però a canvi de que el país tiri endavant, que és el que volem. Mm. Bé, la CUP és assembleària, és un grup parlamentari assembleari, parla amb els, amb els seus militants i les seves militants i, i decideixen el que volen. D'això es tracta les negociacions, no? de, de, si ells creuen que fiscalment s'ha de fer alguna cosa, de que els, els, els molins eòlics no hi han de ser, de que no cal fer les obres al, a l'aeroport... Tot això és la negociació i, òbviament, eh, avui es presenten Eh, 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 el Consell Executiu uh -huh. presenta els, els, els pressupostos amb la Laura Borràs, eh, el conseller Giró explicarà a tots els grups parlamentaris aquest migdia eh, de què es tracten els pressupostos i em sembla que es dona un marge de 10 dies doncs, perquè aquestes negociacions vagin en bon caire eh, Certament la ciutadania no ho entendria, eh, que deixéssim uns milions al calaix i que no poguéssim executar tot el que s'ha d'executar. Uns pressupostos que, per cert, eh, Cal destacar que la despesa social és molt alta, 3 de 4, cada 4 euros aniria per la despesa social i que és absolutament imprescindible en el dia d'avui. Sí, sí, totalment d'acord. Eh? Jo penso que cada avui s'engega un comptador, jo crec que hi ha converses prèvies i que per tant donaran el seu, el seu resultat o no, ho veurem. Uh, totalment respecte amb la manera de prendre els acords de la CUP, no pot ser de cap més manera si aquesta organització ja la coneixem i per tant si ella de manera assembleària es compren els acords doncs ho han de respectar. Uh, també hi ha una manera, una, les dues uh, balances del Parlament, la majoria independentista, que, que la CUP és un element estratègic dintre d'aquesta majoria i que té el seu pes que té, però tampoc s'entendria que nou diputats marquessin l'agenda del 65 i per tant hem de trobar l'encaix eh, d'aquesta majoria independentista que, que molts creiem que és la que ha de tirar endavant eh, la política dels propers anys al Parlament i a Catalunya eh, i aquests pressupostos que jo penso que són els primers d'aquest nou govern de sorgit del 14 de febrer que per tant té aquest pesant més social. Jo penso que han fet un tom i un gir perquè la majoria també ha agafat una part més cap a l'esquerra i per tant un projecte de pressupostos amb unes singularitats eh, que denoten que hi ha tota una voluntat de, de més socialitat i més socials i que hi ha unes coses i uns projectes importants per, partir tirar endavant. Per tant, si hi ha una esmena a la totalitat, que això ho sabrem, crec, dilluns, Sí, després del cap de setmana amb sí. la votació de la militància. Eh, no contempleu pactes amb Comuns o PSC per l'aprovació de pressupostos ara mateix? No ara seria el desitjable? Ara mateix no. Sí. Uh, ara mateix uh, s'ha de ser fidel al vot del 14 de, de febrer, el uh, 52% de vot uh, independentista. Ah, no. Aquest sembla que sí que jo és l'únic que, escenari. Que sí, jo penso que... En tot cas, un cop s'hagi produït aquest vot, llavors es poden reajustar les estratègies, però crec que en aquests moments el marge que hi ha i la voluntat és d'arribar a un acord i que per tant, diumenge, les bases de la CUP refirmin aquest compromís de, de pressupost. Mm -hmm. Tenim la mà estesa, Catalunya ho necessita, fa set anys que no fem polítiques dirigides al, al país, al territori i que per tant és molt necessari parlàvem d'urgències, parlàvem de carreteres parlem de boscos, parlem de sequera que el Salvador ho ha a esmentar. tenim una sequera important a l'Empordà eh? hem de fer polítiques hidràuliques per tenir aigua eh? i això és, és importantíssim Vull dir són coses que no es fan d'avui per demà eh? s'han de planificar, s'han de fer, s'han d'executar per tant es, tenim problemes jo penso en el, en el conjunt del país que hem de solventar i no podem estar pendents ara de 10 o 12 vots, per tant si no hi ha acord, doncs s'ha de posar les coses sobre la taula i, i tirar el país endavant, que és el que, el que hem de fer entre tots. De fet, una de les inversions que ha transcendit en les últimes hores que formarà part d'aquests eh, pressupostos serà una partida per començar a estudiar la creació d'una energètica pública, ho anunciava ahir el president Aragonès des de la cimera de Glasgow, eh, i ha explicat que això, que en els propers dies eh, es començaran a fer passos eh, en aquest sentit. Eh, penseu que és un pas... Per allò que comentàvem fa dies, Salvador, que, que també participaves a la tertúlia, trencant amb l'oligopoli energètic que tants titulars s ocupa darrerament i que ens fa segurament replantejar que el model que tenim ara no és vàlid? Jo crec que sí, jo crec que l'energètica pública ha de ser un element clau per a tota la transició energètica. Jo penso que des del sol públic, dels equipaments públics i molts terrenys que l'administració té que no tenen un ús eh, i que ja estan emprodotitzats, que ja tenen altres usos principals, i que penso en antics abocadors, en canals de rec, en zones que poden ser ocupades per instal·lar-hi eh, plaques solars. Per tant, tots aquests terrenys haurien de passar-se la disposició i que no hi hagi aquesta oligopòlia, eh, que diguéssim que sigui eh, l'administració pública qui ho gestioni, qui creï electricitat, i qui subministri a tota l'administració pública i, evidentment, si pot, també a la ciutadania. Per tant, jo penso que aquest empoderament, aquesta embrió que és posar aquesta primera pedra de l'energètica pública ha de ser un salt qualitatiu i important els propers anys per mitigar el canvi climàtic, perquè la lluita contra el canvi climàtic la tenim perduda. L'únic que podem fer ara és adaptar-nos i mitigar-nos. I com més tardem, pitjor. Per tant, hem de començar a treballar i treballar-hi de valent vull dir, l'energètica pública, els ajuts que des de l'ICAIN es donaran tant a particulars com a administracions públiques, locals. Per tant, són passos importants per, per lluitar contra el canvi climàtic. Bé, no tinc massa criteri, eh? és un tema que acaba de sortir sobre la taula i jo penso que que això és matar mosques en canons, eh? que el que podem fer des de l'administració de la Generalitat és, és poc en aquest sentit. El que hem de fer en tot cas és, és ser copartícips amb empreses privades de, de, de poder doncs, millorar les infraestructures que hi ha amb les energies alternatives, etc. No? Eh, en tot cas, eh, eh, el problema de Catalunya és que no tenim, no, som un país totalment depenent d'energèticament de, fora, és que no tenim, no tenim recursos naturals, en tenim molt pocs, el gas ens ve d'Argèlia, sort d'un català, que va ser un gran, un gran empresari i estadista en aquest sentit, que va ser durant Farell, que va anar a Argelia a negociar els gasoductes. Un puja per Marroc, aquest està tancat, i l'altre puja directament cap, a, cap aquí, cap al País Valencià, mm. etc. I per tant, sort d'aquest home que tenim gas, gas natural, una xarxa de gas natural pràcticament a tota Espanya en aquests moments, però tenim, poca, tenim poques energies hidràuliques, tenim els pantalons que tenim i prou, i, i, i la majoria de l'energia que ens ve, ens ve de França, i ja és nuclear, eh? Vull dir, pensem aquí molt en energies alternatives, que està molt bé, que hi hem de treballar-hi, però molta l'energia que estem cada dia a casa nostra, mm eh, sobretot la gent que té aire condicionat, que molta gent diu, no, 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 no d'estalviar, però després a l'estiu tenim aire condicionat, tenim una sèrie de, de, de costos energètics a les cases importants. No? Per tant, doncs, eh, el, no ho sé, eh, tot, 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 tot el que sigui millorar l'energia, millorar les energies alternatives en aquests moments està bé, però penso que el que hem de fer és de desencallar aquest decret que vam aprovar l'altre dia, eh, en el sentit de què on es poden fer i realment quins llocs es poden, es poden eh, es poden ja fer el, les energies alternatives, mm -hmm. ja sigui parcs eòlics o ja seguir plaques solars, etc. I per tant, avançar en aquest sentit, no? planificar el país i tirar el país endavant en aquest sentit. No. Jo penso que anem tard, eh? que, anem, que anem una mica tard. Però Deia el més... senyor Aragonès que anem a contrarrellotge. Sí, jo no sí. sé si la ciutadania o fins i tot els polítics eh tenen una... aquesta sensació. Jo eh? tinc la sensació que anem, que anem una mica tard, però ho val més tard que mai. Eh? I, I si hem de començar, doncs comencem. També hem de deixar clar que no seria una comercialitzadora, sinó que seria producció i generació d'energies no. de, sí. renovables. Eh? I em sembla Uh, que hi han determinat alguns, alguns dels espais aquests uh, públics, doncs per posar plaques fotovoltaiques, em sembla que va ser el conseller Puigneró que va dir que posarien plaques fotovoltaiques en els peatges, no?, ni a en els peatges de les en autopistes. En tot cas, exemple, espais on hi pugui haver poc interès, poc perquè s'instal·lin empreses privades. També penso que hem d'anar alineats al que ens diuen les ODS, les ODS aprovades per la ONU, les ODS per, uh, destinades a, a, a millorar... Um, Bueno, hi ha 17 ODS destinades a millorar mm. el món eh, pel, amb objectiu 2030 i hi ha dos ODS eh, justament del, de, de, del tema climàtic. No? Eh, jo penso que és una bona notícia si es pot eh, portar a terme mm. i necessitem indiscutiblement eh, generar energies mm. renovables. Jo, jo, sí, jo crec que estem tots d'acord que Catalunya va a la cua eh? i les comarques jordanines la cua de la cua, eh? ja ho vaig dir l'altre dia a la tertúria. Però això és una oportunitat, és una oportunitat per fer-ho diferent, perquè aquest país, com has dit, Josep, el gas ens ve d'Argèlia i una part important de l'energia elèctrica la tenim nuclear de casa, però una part ve de l'Aragó dels molins de vent. És aquest el model que volem? Fer molins de vent a l'Aragó i tenir mats que ens l'aportin? Jo crec que no. El model ha de ser centralitzat, que els usuaris i que la gent eh, prenguin consciència i siguin productors, autoproductors, per tant l'autoconsum ha de ser una part molt important, però amb això no n'hi ha prou i, per tant, hem d'apostar. Eh? Jo penso que no només la, la part pública ha de ser qui generi electricitat, sinó que ha d'haver-hi la part privada, evidentment. Eh? Però, diguéssim, mm. que la part pública pugui generar i aprofitar racons que aquestes eh, empreses no volen desenvolupar i, i que, per tant, potser per ells no seria prou rendible, però per la ciutadania i per la Generalitat, jo penso que serà una part molt important per poder-ho desenvolupar i, per tant, segurament veurem els propers eh, temps, diguéssim, des dels antics peatges mm. d'algunes autopistes catalanes, però antics abocadors, espais de depuradores, mm. vull dir, tenim molt de terreny, que ja hi ha un ús eh, principal, però que hi ha eh, equipament per instal·lar-hi parts i, per tant, l'impacte és molt menor i, per tant, en allà aprofitar tota aquesta eh, oportunitat pública, jo penso que és el que s'ha de desenvolupar. Mm -hmm. molt important també aquestes sis línies de subvencions, eh, 115 milions de subvencions que aniran dirigides als àmbits empresarials, al residencial, mm -hmm. eh, sis línies diferents que 115 milions, eh, poca broma, eh, són molt són molts cèntims. Mm -hmm. Bé, avui seguirem doncs els detalls de tots aquests pressupostos i segurament s'aniran coneixent també els detalls de d'aquest anunci que fa el president aragonès. Gràcies a tots tres per acompanyar-nos avui a la tertúlia, Josep Guix i Muñoz Salvador Rossins a la propera tots tres també vostès ens esperem demà puntualment a partir d'un quart d'una del migdia per comentar l'actualitat des de la proximitat. Des d'aquí, adéu-siau.